Podem anar a gelar perquè m'estic avorrint. Vale, vinga, fem una carrera. 3, 2, 1, ja! T'has relliscat a la sorra, vaig a trucar al 112. Quina és la seva emergència? Que el meu amic s'ha relliscat amb la sorra i crec que s'ha fet una hemorràgia. On esteu? Al Parc de la Trompeta, Blanes, Girona. Vale, està venint l'ambulància. Una ambulància per al Parc de la Trompeta, sisplau. Senyor, estàs bé? Carla, necessiteu una camilla. Quin tipus d'hemorràgia és? La situació és la capilar, que surten petits puntets vermells a la pell. L'altra hemorràgia és l'arterial, que surt la sang a gran pressió per als batecs del cor. L'altra és la venosa, que procedeix d'una vena lesionada. També surt una forma de contínua, però sense força. Quin és el teu nom? Joani. Ja us podeu anar. Tingueu més en compte per la pròxima. Moltes gràcies. Fíjate, me tengo que mirar abajo, ¿sabes? Adeu. Adeu. Muchas gracias. ¿Qué pinta la carta aquí? Sí, es enfermera. Pues adiós. Adeu, es bona.